Jean-Jacques, et fem entrega d'aquest petit obsequi que segur que t'agrada moltíssim, perquè et serveixi ja de record d'haver estat aquí al nostre poble, Sant Climent de Llobregat. Gràcies. Voler donar un cadeau, le Guardià de la Flama, à 3 hommes. Voilà. Et une ampoule de vie de la flamme. Molt La flamme és un missatge. La flamme és una voluntat. Voluntat de dire a tot el món que aquí hi ha un poble català, un poble amb una cultura, una llengua, un poble avec una història molt difícil, molt difícil. Notre història és molt difícil. Mais nosaltres som aquí, visca la flama! Abans, al Congrés, ens han fet entrega aquí a Sant Climent el llibre per fer la signatura i m'agradaria llegir-vos la dedicatòria. Per Cireres, Sant Climent. Per les amigues i els amics del Cercle de Perpinyà, en reconeixement i agraïment per mantenir la flama. Jo, Isidre Sierra, com a batlle de Sant Climent de Llobregat, us vull animar a continuar recolzant la cultura popular catalana. La terra i la llengua ens uneix. Visca Catalunya i els països catalans! Aureli, passa una mica davant, una mica cap aquí, que si no els micros es tapen. Isidre. Isidre, mira l'ocellet. Aureli. Jaume. Bé, després, perquè quedi constància d'aquest 48è congrés i de tots aquests actes, també volem fer un petit record, entregar un petit record a l'Ajuntament, sisplau, l'alcalde. Amb aquest obsequi que entreguem a l'alcalde i a la regidora de Sant Climent actuals, volem fer un reconeixement a tots els ajuntaments, a tots els regidors i regidores, tots els alcaldes i alcaldesses que en aquests 50 anys han facilitat que arribi la flama a la nostra població. Bona nit a tothom, moltíssimes gràcies. Us llegeixo. Focs de Sant Joan, Flama del Canigó, 1974-2024, 50 anys amb la flama a Sant Climent de Llobregat. En agraïment a totes les persones que han format part del consistori per haver fet possible la rebuda de la Flama del Canigó cada 23 de juny. Gràcies a vosaltres, comissió. I per finalitzar,
I per finalitzar, ens plau molt fer un petit obsequi, un petit record a la Coral La Vall. Quantes vegades hem dit que la Coral La Vall és una estructura d'estat per nosaltres, per la gent de Sant Climent. La Coral La Vall, aquest 23 de juny proper, farà 30 anys, 30 arribades de la Flama que ens acompanya cada any. Jo sí que demanaria un fortíssim aplaudiment perquè per molt que els hi agraïm no els hi podem mai compensar l'esforç que ells han fet i que fan. Sisplau que vingui tothom de la Coral La Vall perquè algú altre, el president. A veure, bona nit. Amb agraïment a la Coral La Vall per rebre amb els seus cants la Flama del Canigó cada 23 de juny. Gràcies. Roda el món i torna al Born.